I can't get these memories out of my mind, and some kind of madness has started to evolve. Totes aquestes dones tenen algo en comú. Totes elles han lluitat pels seus somnis amb la societat en contra. Si han aconseguit tot això, imagina't què podríem aconseguir entre tots junts. A mesura que ha passat el temps, l'home ha experimentat un procés d'evolució que va començar amb els primats i que ha durat 65 milions d'anys. Tots evolucionem. O creus que l'evolució és una qüestió de gènere? Què creus que és el feminisme? Buf. La igualtat entre homes i dones, no sé. El feminisme és la igualtat entre l'home i la dona. Home, el feminisme crec que és un moviment de la dona que reivindica la igualtat de drets entre els homes i les dones. El feminisme jo crec que són coses per a xiques o alguna cosa, no sé. Algo així, suposo. Per a mi el feminisme és recuperar els drets que els homes se'ns han anat traient a les dones. El feminisme se podria dir que és un concepte que té la societat, ja sigui per a defensar drets de les dones segons alguns, i segons alguns altres se pot utilitzar com a escut per a acusar a certs homes com a que han fet algo mal fet o algo així, o que simplement volen fer mal. És la igualtat? A veure, el feminisme és un moviment que promou la dona per tal de promoure la igualtat de gènere entre homes i dones. El feminisme és la igualtat social, política i econòmica dels sexes.